Mira, Tigrinho ara amb Lewandowski, Gundogan, el rebuig de la defensa, Lamine Yamal, el retall de Lamine Yamal, a veure, Lamine Yamal la posa per De Jong a la frontal, De Jong la posa a l'interior de l'àrea, a l'esquerra per Cancelo, el Cancelo a la centrada, la rematada i gol, arriba Imoldra, gol, tu Tigrinho! Per fi una mica de dinamisme, per fi una mica d'intenció, per fi una mica d'alegria. Ho dèiem, a veure si Cancelo s'inventava alguna passada de les seves. Doncs sí, amb l'exterior del peu dret la posa al cor de l'àrea, el desmarcatge du Tigrinho i la rematada de cap inapel·lable, lluny de l'abast dels defenses d'Osasuna. Gol del Barça, gol de Vitor Roque, Barça 1, Osasuna 0.